bones, comença No tan Amber, el podcast a l'espai. Molt bones a tots. Avui un nou episodi. Jo estic molt nerviós, eh? Això no pot ser. Cada dia canviar un setup, això és... Ja... Jo ja no sabem si per l'altaveu, per el micròfono, jo ja no sé què està passant-nos així. Molt bones, David. Un altre episodi sent nosaltres. Bona vesprada a tots. Bones, Arturo. Llarga vida i prosperitat. Vinga, molt bé. Això està... Innovació al poder. I molt bones, Brian. Buenas. Hem vist que ja David Bisbal ja no t'ha apoderat. No, ja no. Ja no se n'ha anat David Bisbal. És el que tenen les denúncies, que cada ràpid. Molt bé, moltes gràcies per haver vingut als tres. I a mi mateixa A tu també també. per haver vingut. Gràcies, Manuel. Gràcies a mi mateixa. Bé, avui comencem un episodi que és el preàmbul, com es diu en l'Estatut d'Autonomia, el preàmbul al començament de la 10ª setmana de la ciència. És el que pega el pistolotazo de salida de la Setmana de la Ciència que celebrarà així el IES Mestre Ramon Esteve la pròxima setmana. Quan es publique ja haurà passat, no? És que el temps i l'espai el porten molt mal. No. I la relativitat, pitjor. El bé que entrava ahir un sí. Ja, és que estic un poc en les... Bueno, bé. No passa res, David. Poquet a poquet anem en tot. El tema central d'aquesta setmana és l'espai. I així tenim de públic, no us vegeu perquè són menors i no poden eixir en càmera, tenim a 2 quarts de l'ESO, uns 60 alumnes. Un poc menys. Quasi 60 alumnes, quasi 50, menys. Moltes gràcies per haver vingut a tots. Un fort aplaudiment a ells i a vosaltres. Això queda bonico, que entren Claro. els aplausos, queda molt bonico, per això ho ha dit. Bé, i també, ja que en l'últim episodi estàvem en el núvol i es va quedar xocotet, veritat, Brian? Nosaltres aspirem a més i hem dit, anem a l'espai. I per això avui necessitàvem algú que sabera de tot això i tenim amb nosaltres a Ivan Martí Vidal. Moltes gràcies per haver vingut. Benvingut al nostre podcast i al nostre centre. Moltes gràcies a vosaltres per haver-me convidat. És per a mi un plaer estar així. Tinc que dir que eres el primer convidat que té Wikipedia. Este podcast està anant A tope. Lo de la tope. Wikipedia és una llarga història. D'una notícia que vam publicar fa uns quants anys, que vam treure un article molt xulo, i jo vivia en Suècia encara, i de repente m'escriu un amic i diu, escolta, saps que t'han clavat una web en Wikipedia? I dic, ostres, la consulta estava tota plena d'errors, i dic, ostres, ara què faig? Me la corregisc. I vaig aplicar tantes correccions que em van prohibir l'edició. I dic, ostres, doncs ara ja no puc corregir-me la meva pròpia. O sigui, no sé qui ho ha fet, però bueno, ara més o menys està un poquet més corregit, sí. Val, per a presentar un poquet a Ivan, Sí. Ivan Martí Vidal és astrofísic valencià, és natural d'Alfarrasí, de la Terreta, de la comarca de la Vall d'Albaida. És llicenciat en Física per la Universitat de València, on es doctorà amb una qualificació cum laude, AINA. És especialista en radioastronomia i membre de la col·laboració internacional Event Horizon Telescope, que parlarem un poquet d'això, a veure què va acabar i què s'ha tret de tot això. Té més de 130 articles científics publicats, li apassiona contar la ciència, fa xerrades, col·labora en projectes de divulgació i és autor del llibre Viatge al centre d'un forat negre, on explica la manera clara que són realment estos monstres còsmics. Moltes gràcies. Així he llegit un poquiu, només un trossiniu d'un xicotet resum de tot el que és Ivan. I anem a fer-te unes quantes preguntetes, a veure què es contés de tot això.
Pues sí, perquè Clar que sí. hem estat això, no? Un poc buscant informació, no? Per a preparar l'entrevista i jo m'he quedat, bueno, tots ens hem quedat un poc abrumats. Jo dic, jo no dono el nivell, jo crec que ens fem un poc xicotets. Aleshores, hem vist que tenies projectes, articles, col·laboracions, vídeos, coses super a nivell internacional, evidentment, i preferim un poc que et presentes tu un poc i ens digues com descriuries, amb les teves paraules, a què te dediques exactament. Sobretot perquè nosaltres Bueno, hem utilitzat Wikipedia Jo em dedique a observar l'univers en ones de ràdio. Un poquet en l'infraroig també he fet un poquet d'altes energies, però bàsicament ràdio. Perquè no fa molt de temps, de fet, en la primera meitat del segle passat, que no sabíem que l'univers emitia en ones de ràdio. O sigui, l'única informació que hem rebut de l'univers durant milers d'anys ha sigut en l'òptic, no? La llum del... En canvi, ja a principis del segle XX, o la primera meitat del segle XX, ja ens vam donar compte que l'univers ens transmetia informació molt més enllà de l'espectre visible, no? Ones de ràdio, en l'infraroig, en l'ultravioleta, en rajos X. Ara inclús podem observar en ones gravitatòries, no? O en partícules còsmiques, no? Com inclús neutrins. No? Imagineu-vos, no? La quantitat d'informació que estem rebent de l'univers més enllà de l'espectre òptic. I jo el que faig és estudiar l'univers des de les emissions en ones de ràdio. Hi ha uns quants astres que poden emetre en aquest tipus de radiació, que són el que observem des de la Terra amb radiotelescopis, que són antenes gigantesques, no? Antenes parabòliques molt grans, com per exemple poden ser remanents de supernova negres, regions de formació estel·lar, estels evolucionats, vull dir, estels més enllà, o sigui, a fora ja de la seqüència principal, i mitjançant uns quants processos físics, emissions no tèrmiques o emissions de màser. O sigui, és molt divertit. L'univers en ràdio és molt divertit i ens aporta moltíssima informació, aquest tipus d'emissió. Però bàsicament això em dedica, a observar-lo en ones de ràdio. Molt més clar. Ivan, en quin moment vas sentir que això era el que volies estudiar i dedicar tota la teua vida? Va ser mirant al cel, algun professor, familiar, científic? En quin moment? Jo des de petit he sentit una atracció especial per l'univers. També és veritat que hem tingut la sort, els de la meva generació i les generacions anteriors, de que hem pogut disfrutar uns cels relativament nets, no? Sense tant de satèl·lit i sense tanta contaminació lumínica. No? Avui en dia, a mi em dóna llàstima. A voltes vaig al meu poble, no? I jo recorde que quan jo era petit anava passejant pel carrer, mirava el cel quan no n'hi havia lluna plena i veia la Via Làctea des de dins del poble. Es podia veure la Via Làctea. Avui en dia és impensable. Hi ha tantes llums, no? I leds i tal, que contaminant el cel que és difícil. No? Te n'has d'anar ben a fora del poble, del terme municipal, per a poder veure, o en un lloc més alt i tal, i tindre la sort de poder veure unes quantes estreles. És un poc una llàstima, no? Doncs jo soc d'aquesta generació en les que encara han pogut disfrutar, sense haver-se'n d'eixir del poble, no? O sense haver d'anar lluny de casa, d'un cel de qualitat, no? I poder mirar allà dalt i dir, ostres, quanta estrela, no? O sigui, n'hi haurà certs vius en algunes d'aquestes estrelles, no? Què és això? Què és aquesta espècie de riu d'estels que talla el cel? I aquest tipus de preguntes, no? Doncs jo, des de petit, que me les ha fet. I també és veritat que hi ha hagut molts documentals i problemes culturals de molta qualitat, com per exemple Cosmos, de Carl Sagan, que a mi de xicotet, a mi em va enamorar completament. I ja es recomana als estudiants que estan ahí sentint-nos. Si no sabeu qui és Carl Sagan, busqueu-ho i baixeu-vos la sèrie Cosmos. Si no la de Carl Sagan, la de Neil deGrasse Tyson, que és com un reboot de la sèrie de Cosmos, perquè és molt més que un documental. O sigui, és poesia pura. O sigui, Carl Sagan i Neil deGrasse Tyson són capaços de convertir la ciència en poesia. No? I és una sèrie que a mi, la veritat, em va canviar el xip. Jo recorde, quan jo era petit, després de veure els episodis d'esta sèrie, que jo dia, jo de major vull saber més d'això. I això, combinat amb l'observació nocturna del cel, amb el meu telescopiet, quan era més petit i tal, doncs, poquet a poquet va anar a entrar-me el cuquet de voler aprendre més i saber més d'això.
I després ja quan vaig començar la carrera de física, bueno, que tenia jo de company a Carlos Boix, que està ahí sentint-nos. Bueno, Carlos sap que nosaltres érem, vamos, els més friquis dels friquis, que sí? Carlos, jo moltes vegades he vist algun episodi de la sèrie de Big Bang Theory i dic, és que som moatros, som moatros. Els temes de conversa que teníem a l'hora de dinar i tal, i això d'estar perseguint-nos pel campus amb les espases de llum, te'n recordes? Ui. Bueno, coses d'estem, però ja després, Talla, durant la carrera, Ivan. va ser, vamos, Que gran. quan vaig començar les assignatures optatives en temes d'astronomia ja va ser un amor a primera vista ja complet, no? Va dir, mira, jo vull fer això, o sigui, ja no puc canviar d'idea. Això és que el moriràs de fam, que no guanyen els diners, tu tens que estudiar coses ahí per guanyar diners, que no, que jo vull disfrutar de la vida, no? I vull fer alguna que m'agrada. I a mi la veritat és que l'univers, observar l'univers i treballar l'univers, sobre l'univers, per mi no és treballar, per mi és disfrutar, o sigui, jo tinc la sort d'estar fent alguna que realment m'ompli i m'agrada, no? L'observació de l'univers. Jo voldria afegir que, a més de les espases làser, també tindré molta sort, sobretot en els primers anys, en tindré grans professors. Te'n recordo de José Bernabéu Alberola o del professor José Adolfo d'Alcarga, en el que ens quedàvem xerrant després dels laboratoris. Sí que és veritat. Molta sort. Hem tingut sort de tindre professors molt accessibles i molt bons. O sigui, jo em recordo les converses que teníem, Carlos, quan quedàvem amb Manuel i tal, parlant amb els professors després de les classes, la paciència que tenien amb nosaltres, de parlar més enllà de la classe, no? I d'anar ahí aprofundint en els temes. Jo recordo les classes de Vicente Bento, de quàntica, a mi em tornava el boig perdut. O sigui, una cosa... La física és molt bonica. O sigui, si poguera tornar-la a estudiar, mare meva, començava la carrera des de zero, per tornar-la a disfrutar de nou. És que la física és molt, molt bonica. O sigui, l'alumne que no disfruta en física haurien de tancar en la presó el professor, perquè segur que és el professor que no està fent tot. Perquè la física és massa bonica. T'ha d'agradar sí o sí. Un matís. No ha dit que l'alumne, sinó el professor que fa que no ens agrade una assignatura o un mòdul. Això és molt important. No, una assignatura no, la física. Jo de les altres assignatures... Vale. La física en concret, o sigui, el professor que no fa una classe de física entretinguda, bonica, interessant, està fent un crim contra la humanitat. O sigui, la física s'ha de disfrutar perquè és massa bonica. Igual soc un poc radical, el que dic, però bueno... Nosaltres ho ampliem també a matemàtiques, a informàtica, clar, també obrim també un poquet el ventall de possibilitats, no només a la física. Sí, bueno, però sí, exacte. No te lleves res de raó, Però jo barro para casa, puguem dir. Per supost. No. Una altra cosa que volíem preguntar-te és, per a que l'alumnat conega un poc, quin és el dia a dia? Què és el que fa un investigador? Concretament, què és el que fas tu? Talces, esmorces i comences en el microscopi? No, en el gran serà, no? Jo sé molt d'això, Soc Capricorni, a més. Pues, n'hi ha un poc de tot. O sigui, un problema, entre cometes, que tenim tant els investigadors, professors universitaris i vosaltres mateixos també, és la burocràcia, és haver de lidiar amb la burocràcia. Que sí, que em doneu la raó? Sí. O sigui, un percentatge gens despreciable del nostre temps el dediquem a burocràcia, a fer informes, sobre informes i sobre altres informes. No? Però una vegada passa aquesta part, no? El que queda és preparar-se classes, telecons. Les telecons és una de les coses que més temps lleva, sobretot quan formes part de col·laboracions internacionals. Fixeu-vos que hem de mantindre'ns al dia diferents grups de treballs dins del mateix projecte i has de parlar amb gent dels Estats Units, amb gent de Japó, has de trobar una hora que els vinga bé a tots. I jo de vegades m'he vist a mi mateix mitjan d'una teleconferència a la una de la matinada, tratant de no xillar molt per no despertar xiquets als veïns. Imagineu-vos, no? Però, bueno, en tot cas, és una experiència que t'amplixes la part bonica de la investigació, no? Les relacions amb altres professionals, no? que tenen les mateixes inquietuds que tu, no? Al llarg i ample de tot el planeta, i poder escriure articles d'investigació junts, no? I anar esbrinant un poquitiu, no? Allò desconegut, no? Anar donant passeigs, no? Poquet a poquet, i anar
ampliant un poc el coneixement de la humanitat, no? Perquè nosaltres el que fem bàsicament és explorar allò desconegut, no? Quan estem observant un forat negre, no? I estem intentant correlacionar la emissió en rajos X amb el que estem veient en ràdio. Estem tractant d'esbrinar coses que no se sabien, o sigui, és coneixement nou que estem generant, no? I aquesta sensació que tens de produir coneixement, no? D'anar un poc més enllà del que sabem sobre l'univers, la veritat és que la part, òbviament, és la que més disfruto i la més bonica de totes. Però sí que és veritat que també, baixant al món real, hem de lidiar amb molta burocràcia, sempre hem d'estar demanant diners i justificant-los, i és la part, diguem, més avorrida, no? Però, bueno, compensa amb la part divertida. Diríem que és el forat negre de la investigació, no? Tota la burocràcia. De què, perdona? La burocràcia seria el forat negre sí, exacte. La burocràcia en si mateixa és un forat negre, també. Val, també voldríem saber un poquet, perquè després de doctorar-te recibiràs una beca, la beca Max Planck, a l'Institut for Radioastronomie, en Bonn, en Alemanya, que no sé alemà. Treballes amb un radiotelescopi de 100 metres. Era el més gran que començaves a treballar? És el telescopi que tenen allí, bueno, un dels telescopis que tenen allí és Effelsberg. Ara, en el mateix observatori tenen altres radiotelescopis allí, però diguem, l'estrela, el principal de tots és Effelsberg, que té 100 metres. És un monstre, o sigui, és un autèntic monstre. No sé si pesa 3.500 tonellades. I, a més, es mou a una precisió milimètrica. O sigui, imagineu-vos un monstre de 100 metres que es mou, els seus motors són capaços de moure's amb precisions milimètriques. És un miracle de la enginyeria, aquest telescopi. I la veritat és que m'ho ha passat molt bé. O sigui, quan jo anava allí a fer d'astrònom on duty, que diuen, no? Diguem, jo estava al costat d'un enginyer. L'enginyer és el que revisava si havien de fer un pas de calibració especial o tal, no sé què, i jo era l'astrònom que dia, bueno, ara anem a observar aquesta font, ara necessitem este calibrador, ara necessitem fer això, resintonitzar el receptor i tal i més qual. La veritat és que les nits que he passat allí, nits i dies que he passat allí, m'ho he passat molt bé. Perquè aquesta sensació d'apretar un botó i veure que 3.500 tones de metall t'obeeixen, no sé, et fa sentir, dius, ostres, fa sentir poderós. I ficaves els dits. Està i obeïm el gran telescopi, que el tens ahí davant teva, fora de la sala de control, i en tots aquests pantalles que cada una diu una cosa, la meteorologia, tal, no sé què. És com si estigueres en mitjà d'una pel·lícula, doble de pantalles i doble de botons, i tu ahí controlant, fa sentir bé, m'ho ha passat, no l'ha entretingut allà. I amb aquest telescopi el que encara el fa més entretingut és quan observaven coses dels meus projectes, no? Quan dic, mira, ara estem observant la font de la que vaig a fer càlculs després, no? O sigui que vaig a procurar anar en especial cuidado perquè isca tot bé, no? Perquè seran els meus datos, és que estan entrant ara, no? De l'espai. No te ficaries en les dits ahí en el front i diries, i ara es mou, i entonces començava jo a moure's. I dius, veus, en la ment el meneche. O era manual, que aneu en una carriola i aneu menejant allà els motors... Bueno, manual. A veure, sí que és veritat que quan hi ha molt de vent, per exemple, i tal, i el mateix telescopi t'avisa de que pot ser la muntura estiga en perill, no? Els motors per el vent i tal, ell té dispositius automàtics que a voltes fallen i tu tens que apretar el botó roig, no? Un botó roig gran, no? Per a avortar-ho tot i tal. I ahí seria el més manual que n'hi ha, l'apretar el botó i dir, ala, aparca't perquè hem d'avortar les observacions. Però la resta és prou automàtic, o sigui, tu programes el que diuen el teu schedule, no? Dius, mira, d'ací 3 minuts ves ahí i d'ací 5 minuts allà i tal. Apretes el botó i veus que es carrega el programa dins del software del telescopi i aleshores ell va ballant, com tu li has dit, no? Va moguent-se als llocs que tu li dius. També estigueres una temporada com a astrònom de plantilla a l'Observatori Espacial de Onsala, en Suècia, i així formaves part del Centre Regional Europeu del Telescopi ALMA. Val? Ens pots contar un poc com funciona aquest radiotelescopi? Pues ALMA és un telescopi que en realitat està fet de molts telescopis. Són molts radiotelescopis, antenes parabòliques, d'uns 12 metres de diàmetre cadascuna, i estan totes distribuïdes per una planície enorme, grandíssima, que es diu la planície de Chajnantor, que està en Xile, està a més de 5.000 metres sobre el nivell del mar.
Aleshores, el que fan estos telescopis és que ells, per baix terra, estan connectats per fibra òptica amb un centre de control on hi ha un ordinador molt potent que el que fa és combinar totes les senyals que venen de l'espai i que entren a cadascun d'aquests telescopis, combinar aquestes senyals d'una forma especial, de manera que tots els telescopis junts són capaços d'emular o de construir o simular, com la paraula que prefirau, un telescopi tan gran com tota l'extensió que ocupen aquests telescopis individuals. Aquest telescopi és el més sensible de tot el món a les freqüències a les que està dissenyat. És, amb diferència, el més sensible del món. I és una component important d'aquest telescopi d'horitzó de successos, l'EHT, del que heu mencionat abans, el que hem utilitzat per a fer aquestes fotografies dels forats negres. Ivan, a veure, se m'ha passat tot això, Impressionant. A veure, com explicaries a un alumne d'ací de quart de l'ESO o a nosaltres també què és exactament l'Event Horizon Telescope? És un projecte. És un projecte internacional, o sigui, bàsicament toquem els 5 continents, incluïda l'Antàrtida, incluïda Groenlàndia. O sigui, bàsicament estem en els 5 continents. En Àfrica, d'ací un any o dos estarem també observant, així que jo crec que tècnicament estem en tots els llocs. I el que tenim és una sèrie de radiotelescopis que estan distribuïts per tot el planeta i el que fan és unir les senyals. El que passa, clar, tu no pots connectar amb fibra òptica un telescopi que està mitjan Pacífic en Hawaii amb un que està en Granada hacia al costat, en Sierra Nevada. O sigui, és impossible, no n'hi ha un cable tan llarg, no? O sí, però valen massa diners. El que fem llavors és gravar les senyals. Les senyals van arribant a distints telescopis que estan distribuïts per tot el món i aquestes senyals les gravem en discos durs. Aleshores, el que fem és portar aquests discos durs a un centre de control de manera que combinem les senyals que n'hi ha gravades. Les combinem en un ordinador. És com si férem unes interferències, però sense fer-les en temps real. Les gravem i aquestes interferències estan en una espècie de limbo ahí, que no estan però no estan, no? I quan les portem tots aquests discos durs junts al mateix lloc, aleshores és quan es completen finalment aquestes interferències entre els distints telescopis i puguem convertir a tot el planeta Terra, i segons el que vaig a dir és molt fort això, no? Convertir tot el planeta Terra en un únic telescopi. O sigui, convertir el nostre planeta en un telescopi combinant de forma coordinada totes les senyals que arriben a aquests radiotelescopis individuals. Aquesta tecnologia ja té els seus anys, té la seva solera, però l'EHT el que fa és aplicar-la a freqüències molt altes, freqüències que encara no s'havien provat i de fet no sabíem segur si anaven a funcionar o no, de tan altes que eren. No sabíem si eren capaços de mantenir les interferències tan fines, tan subtils a unes freqüències tan altes. I gràcies a la participació de telescopis molt sensibles com ALMA, sí que hem sigut capaços de recuperar aquestes senyals a freqüències tan altes que ens han permès fer les imatges dels forats negres o dels voltants d'aquests forats negres. El que fa l'EHT llavors és convertir tota la Terra en un únic telescopi a freqüències suficientment altes com per a que tinguem la suficient resolució, la suficient finura, com per a poder resoldre espacialment la forma dels anells de llum de forats negres. Un anell de llum és bàsicament la llum que està pegant-li voltes al forat negre, s'ha escapat d'allí, ha arribat als nostres telescopis i li hem fet una foto. I la forma que té aquesta foto és la d'un anell de llum. I en el centre d'aquest anell és on estaria l'horitzó de successos del forat negre. No sé si m'enrotlla massa o m'he quedat curt o anem a veure si m'ha quedat clar. Massa. És a dir, el EHT aquest el que fa és convertir la Terra en l'estrella de la muerte. Sí, en el telescopi de la mort. El telescopi de la mort. No, necessitem un telescopi tan gran com tot un planeta per poder fer-li una foto a un forat negre. I, clar, el pressupost no tinguem per fer un planeta des de zero, no? Haurem de gastar un poc d'imaginació. Bueno, en els fondos europeus... El que fem en radioastronòmics és utilitzar les matemàtiques. Utilitzem una ferramenta matemàtica molt potent que es diu transformada de Fourier, que el que ens permet és utilitzar molt pocs telescopis distribuïts per tot el planeta, convertir a tot el planeta en un telescopi. És una cosa ben curiosa. Lo potents que són les matemàtiques. Riu-te tu del dels 100 metres, no? Sí, Xupa-te esa.
Respecte a com funciona això, la pregunta que se m'us ocorre és quina és la part més complicada tècnicament? Perquè sí que és cert que quan hem estat investigant un poquet hem vist que se parla molt del sistema distribuït, que això en informàtica, que és lo nostre, pues, també existeix, i el primer que se m'ocorre és que tal vegada sigui un problema de sincronització, no? El que siga més complicat de resoldre. Però explica'm-nos un poquet, perquè segurament estem equivocats. No sé si té a veure en el que tenim nosaltres al cap. A veure, la sincronització és crucial. O sigui, tots els telescopis han d'estar moguent-se exactament al mateix temps, observant la mateixa font, i a l'hora de combinar les senyals hem de saber en quin moment precís ha arribat cada senyal a cada telescopi en cada moment del temps. I per fer això necessitem rellotges que siguin molt precisos. Concretament, el que utilitzem en els nostres telescopis són rellotges atòmics, rellotges que funcionen amb màser d'hidrogen. Són rellotges extraordinàriament precisos. I així i tot, quan combinem les senyals, hi ha efectes que hem de tenir en compte per a poder recuperar aquestes interferències tan subtils, tan febles, no? que hem de recuperar. Per exemple, hem de tindre en compte, i això és molt fort el que vaig a dir, que el temps no transcorreix a la mateixa velocitat, al mateix ritme en tots els radiotelescopis, perquè com la Terra està rotant i hi ha velocitats relatives entre els telescopis, la relativitat d'Einstein ens diu que el temps no transcorre al mateix ritme, no? Si hi ha velocitats relatives entre els distints telescopis. No? La Terra també és una massa que està produint un efecte gravitatori, és un pou de potencial gravitatori que frena el temps, està ralentitzant el temps. El temps que n'hi ha a la superfície de la Terra no va a la mateixa velocitat que el temps en l'espai exterior. No? I tots aquests efectes que canvien el ritme al que transcorreix el temps, els hem de tenir en compte per a poder reconstruir aquestes interferències, no? entre les senyals que arriben als distints telescopis. Imagineu-vos el nivell de finura que necessitem. Altres efectes com la deriva dels continents, no? La hipòtesi de Wegener de que els continents es mouen, no és una hipòtesi, és un fet que està mesurat directament. El mesurem nosaltres. Al fer radioastronomia, nosaltres puguem mesurar en temps real, entre una setmana i l'altra, com s'han manejat els continents. O sigui, d'una setmana a una altra, puguem mesurar com s'ha separat Europa del continent americà. Setmana a setmana. O sigui, és un efecte que està medit, és un fet ja experimental, no? Que els continents es mouen. I la Terra també està canviant, el ritme al que gira. També hi ha altres efectes inclús relacionats amb el canvi climàtic que som capaços de veure amb aquesta tecnologia. No? La tecnologia que ens permet sincronitzar les senyals que arriben als distints telescopis per a convertir a tota la Terra en un telescopi. Diguem que per a poder convertir la Terra en un telescopi necessitem conèixer la forma de la Terra i el seu moviment amb moltíssima precisió. I això també no només és una necessitat, sinó que és un avantatge. Al fer això, puguem estudiar el sistema Terra com un sistema geofísic amb moltíssima precisió, milimètrica, o sigui, una precisió brutal. Sé que no tenim massa temps, el que passa és que de cada cosa que ens vas dient ens apareixen 40 preguntes més. I n'hi ha una que me pareix superinteressant perquè ahir estiguem veient el vídeo en el que fas la xerrada en l'oceanogràfic, si no recorde mal, era, no? I només és una cosa que jo desconeixia per complet i me va aparèixer superinteressant, que a l'hora d'utilitzar el GPS del mòbil s'ha de tindre en compte aquesta relativitat general, tinguent en compte que el temps funciona diferent a mesura que aquesta senyal va avançant cap a la Terra. Me pareix espectacular i bueno, recomane a tot l'alumnat que està així veure la xerrada perquè me pareix que ho fa superdinàmic i molt entretingut. M'agrada molt. Li ficarem l'enllaç en YouTube per a que pugueu veure-ho. És molt entretinguda i parla sobre tot el que estem parlant així. El forat negre, el GPS que està dient Brian i algunes cosetes més que anem a dir ara. És a dir, si està separant-se la Terra, si és plana, caurà pels costats? Sí, segurament. No? Hi ha una paret, al final. Això que ni tornen a entrar, Us asseguro que plana no és, perquè estic mesurant-la tots els dies i plana, de moment, no m'ha eixit res d'això. Acabem de fotre els podcasts estos dels terraplanistes. Cachis. Ai, ho sentim molt, no passa res. Dediqueu-vos a altra cosa. Ja està. Val. I hem parlat ja de tots estos radiotelescopis, ja hem fet el més gran i arriba el dia que esteu ahí prenent mesures, arribeu a la galàxia Sagittaria Estrella i pum! Un forat negre. Què? Què pensareu quan veureu ahí? Ostres, això ja és...
Això ja és Va palpable. ser una experiència molt xula. O sigui, la primera imatge que vam recuperar va ser la del centre de la galàxia M87, que està a 50 i pico milions d'anys llum, i això va ser el primer forat negre del que vam fer una imatge. I la veritat és que, uau, no es pot descriure en paraules. O sigui, jo crec que, de fet, no pots ni recordar-ho amb la intensitat amb la que ho vas viure, no? Perquè a mesura que va passant el temps, doncs el record com que va esborrant-se un poquet. Però aquesta sensació de veure la imatge esta per primera volta, de saber que eres un dels primers éssers humans que veu aquesta imatge, no? Dius, ostres, es fa sentir d'una manera que jo no la puc descriure. Jo hauria de ser un poeta per poder-ho descriure. I com no soc poeta, no puc. Però aquesta sensació, uau, és massa per la carabassa. O sigui, va ser una sensació preciosa. Va haver gent inclús que va plorar. O sigui, gent que ha dedicat, imagineu-vos, tota la seva carrera professional, tota la seva vida, no? A tratar d'aconseguir aquesta imatge i pam, i ix, no? I dius, ostres, ens vam dividir en equips diferents, que no podíem interactuar els uns amb els altres, i vam utilitzar algoritmes completament independents. O sigui, no hi havia ninguna interacció entre nosaltres. Jo vaig utilitzar un algoritme molt antic, que és el que vaig utilitzar en la meva tesi. El mateix algoritme el vaig utilitzar i iniciar l'anell de llum. Altra gent utilitzava altres algoritmes, inclús basats en intel·ligència artificial i tal, i anaven obtenint un anell també. Però, clar, jo no sabia el que obtenien ells, ni ells sabien el que obtenia jo. Estàvem tots separats, no? I una vegada ja tots havíem obtès les nostres versions de les imatges, aleshores es van reunir, jo no estava als Estats Units, però es van reunir als Estats Units i ho feia tot des de Suècia. Jo la meva part no vaig poder estar ahí present en persona. Però ja es van unir tots els equips i van posar les seues imatges en comú, les van donar als coordinadors. Bé, les seues imatges les van enviar tots als coordinadors del grup, que van ser els que van correlacionar a veure si les imatges es pareixien o no. I clar, quan van obtindre que les imatges es pareixien en més d'un 95%, de tots els algoritmes diferents que no tenien res a veure l'un amb l'altre, o sigui, no es coneixia, o sigui, un no té absolutament res a veure amb l'altre, i que coincidisquen els resultats en més d'un 95%, dius, ostres, això és xulíssim, no? Llavors, clar, quan ja vam dir, mira, aquesta serà la imatge que publicarem, no? És una mitja ponderada de tots els algoritmes, tal, i quan ja vam veure tots la imatge, hi ha gent que es va posar a plorar, o sigui, va ser una cosa, va ser brutal, o sigui, va ser una experiència molt xula. Després, quan ja la vam fer oficial a tota la col·laboració, va ser en una conferència que vàrem fer així en Europa, jo tampoc vaig poder anar perquè estava preparant-me unes oposicions, així que jo estava fent l'examen de les oposicions mentre estaven ahí tots reunits en l'EHT allà per Holanda. Aquesta part me la vaig perdre, que anem a fer-li. Però ja va ser quan vam presentar la imatge ja a tota la resta de la col·laboració. I va ser una experiència molt xula. Va ser com estar flotant en un núvol. Tots aquests mesos jo els recordo amb molt de carinyo, no? I amb molta melancònia, no? Uau, estem fent algo xulo, algo gran, i quan això ho publiquem i ho veig a tot el món, uau, serà xulíssim. I la veritat és que va ser una notícia gran. Va tindre inclús més impacte del que jo m'imaginava que tindria, no? Va eixir en tots els telediaris, un munt de periòdics en primera pàgina. Nosaltres estàvem en un núvol. En aquest moment estàvem en un núvol. Jo veig al jefe a plegar i dir, lo tenemos. Bé, jo el que tinc és que és inexplicable, no, definir aquest moment, però jo crec que per tractar d'aterrissar un poquet aquesta sensació deu de ser com dir, veus com tenies raó, no? De complir així, dir, tot el que m'he estudiat, veus com teníem raó. De fet, una cosa curiosa va ser que els que ja tinguem una edat, els que ja pintem moltes canes, ja de vegades som capaços de fer la transformada de Fourier de cap. O sigui, perquè hem vist moltes transformades de Fourier. A mi em recorda la pel·lícula esta de Matrix, no? Mira, una pel·lirroja, mira, una rubia. Nosaltres ja la transformada de Fourier quasi que la fem de cap. Jo me'n recordo quan vam veure els datos, tal qual, abans de posar-nos a fer la imatge, van dir, ostres, és un anell. Mira quin anell més xulo. I me'n recordo que n'hi havia estudiants darrere i van dir, estos tios... Mirant els datos, dic, ostres, i serà un anell fijo. O sigui, a més, un anell preciós. I nosaltres mirant la transformada de Fourier i tal, i els estudiants darrere flipant. I dic, bueno, a veure si és veritat, a vos siguis, però eixirà. I efectivament, era un anell. En relació un poc a tot això, també n'hi ha un vídeo en el canal de Quantum Fracture sobre la imatge de l'SGRA que anomenava la possibilitat de muntar el primer vídeo de la sombra d'un agujero negro.
Però Sí. explicava un poc Sí. que era un poc complicat i de fet, s'havia descartat perquè no s'estava segur de que s'estiguera capturant física de veritat, no? Ens podries explicar un Sí. poc això de què podria aportar aquest vídeo? Sí. De fet, el problema del centre galàctic, del nostre centre galàctic de Sagitari A, és que és molt més xicotet, en termes absoluts, és molt menys massiu, molt més xicotet que el de M87. I això fa que varie molt ràpid. La imatge del fora negre varia molt ràpid. Aquesta tecnologia que utilitzem nosaltres, la que converteix tota la Terra en un telescopi, necessita que la font no canvie durant el temps que duren les observacions, que són diverses hores, per deixar que la Terra gire, no? I que ens permeta reconstruir una imatge més bona. Què passa? Que si la font està canviant mentre observes, aleshores tens un problema. És un problema gordo. I, de fet, avui en dia estan desenvolupant-se algoritmes, hi ha tesis doctorals dedicades a desenvolupar algoritmes que ens permeten no obtindre una imatge, sinó directament una pel·lícula. És a dir, poder fer la transformada de Fourier d'una font que està canviant mentre l'observes. No? Jo, de fet, he dirigit una tesi doctoral que va sobre esto. El meu alumne, Alejandro Mus, que ara està en Mallorca, la seva tesi, part de la seva tesi anava sobre això, un algoritme nou, un de tants, que ja n'hi ha uns quants, que permeten fer aquesta sèrie de reconstruccions. El que passa és que si tens pocs telescopis i la font canvia molt ràpid, és molt difícil decidir si el que estàs veient és realment intrínsec a la font o està produït per efectes de ganància, atmosfèrics, etc. És difícil. Necessites més telescopis per a poder tindre més redundància, no? I per a poder esbrinar millor si el que estàs veient és intrínsec a la font o no. El que estem fent ara és observar el centre galàctic amb molts més telescopis dels que vam emprar en 2017. De manera que ara sí, les pel·lícules que serem capaços de reconstruir, de fet, hem fet simulacions i tot apunta que els algoritmes funcionen de cine, i ja estem més segurs del que anem a publicar. I d'ací poquet, de fet, d'ací poquet, no puc dir-vos quan, però d'ací poquet, farem per fi publicar la primera pel·lícula, no imatge, sinó pel·lícula ja, de com es comporta l'anell de llum i el disc d'acreció del nostre centre galàctic, de Sagitari A. Vamos, com si fos la pel·lícula d'Interestelar, no? Un poc. Ja, però el forat negre d'Interstellar és diferent. El forat negre d'Interstellar té un disc que brilla molt més que l'anell de llum. És un forat negre que acreta material a un ritme molt més alt que els nostres forats negres, M87 i Sagitari A. Per això la imatge que hi ha en Interstellar no es pareix molt a les que obtinguem nosaltres. Les imatges de l'EHT són imatges de forats negres que apenes estan acretant. O sigui, no tenen un disc que brilla tant com el seu anell de llum. Ahir el que domina és bàsicament l'anell de llum. Però no domina. 50-50. Anell de llum i disc estan 50-50. En canvi, el d'Interstellar no. El gargantúa que hi ha en la pel·lícula té un disc que brilla molt més que el seu anell de llum. Jo el que estic veient és que tenen... La física és diferent. És sensiblement diferent. Que tenen els mateixos problemes que tenim nosaltres quan fem una foto. I li diguem al xiquet, estate quiet. Estate que no te mereixes que vas a eixir borrós. Vas a eixir borrós. Això li passa a foras negres. Esteu busquets. No, i damunt que ells tindran que fer-ho en el modo noche, que encara és pitjor. Claro. I així eren els ulls rojos. Claro, i esos problemes... Sí. Arturo? A veure, Ivan, Paul Convert, que és un algoritme valencià, vale? Que hem sentit a la xerrada de Yentalks. Es podries contar alguna cosa d'aquest algoritme? Sí, bàsicament és un algoritme que es va desenvolupar per a resoldre un problema que teníem en el telescopi ALMA. La qüestió és que quan l'EHT va demanar a ALMA que formara part del projecte, perquè bàsicament si no hagués sigut per ALMA no hauríem pogut tindre tota aquesta estabilitat, no?, que ens permetrà veure les interferències per a poder fer la imatge. Aleshores, ALMA va dir que sí, que molt bé, que ALMA formaria part del projecte, però va imposar unes condicions. I és que el hardware d'ALMA no es toca. O sigui, les antenes d'ALMA són intocables. Perquè ALMA és un projecte molt car, en aquella època era el radiotelescopi més car de la història, i aleshores no estaven per començar a fer modificacions en els telescopis que pogueren afectar a la sensibilitat. Aleshores, era una condició sine qua non, que van dir, els telescopis no es toquen. El problema és que els telescopis no estaven dissenyats per a fer aquest tipus d'observacions de l'EHT.
hi havia un problema d'incompatibilitat. No? Tu no podies utilitzar Alma tal qual està ahí per a enxufar-lo a l'Event Horizon Telescope. Són incompatibles. Per disseny. El disseny és completament incompatible. Aleshores, el que ens vam plantejar, la idea que hi vaig aportar jo en el projecte EACT va ser resoldre el problema per software. O sigui, tratar de fer un software que en temps real anarà, no en temps real, es fa a posteriori, però l'algoritme està escrit com si estiguera en temps real. És tot un poc complicat d'explicar, però la idea era poder per software adaptar el telescopi ALMA a l'EACT, però sense tocar ni un cable dels telescopis. És fer-ho tot a través del software. Hi havia gent que deia que no es podia fer. A mi van companys va dir això no es pot fer perquè les teves equacions no tenen en compte l'efecte del soroll, que té un comportament no gaussià quan canvies la polarimetria i no sé què. Va dir, mira, a mi les meves equacions que sí, i jo crec que la millor manera de veure-ho és provar-ho. Anem a provar-ho i ja està. No, és que això no pot funcionar perquè les equacions no tenen en compte el soroll. Anem a provar-ho. Aleshores, ho vam provar amb un telescopi que no era ALMA i vaig veure que a mi aquest telescopi funcionava de cine. De fet, vam treure una publicació i tot. I a partir d'ahir van dir, doncs mira, sí, anem a fer-ho com diu Ivan. Ivan, tu eres l'encarregat de fer això, d'adaptar ALMA a l'EACT. I aleshores, el software que fa tot això és el PolConvert, el software valencià, podríem dir. És el que permet enxufar ALMA a l'Event Horizon Telescope. Si no estic equivocat, investigant un poquet vaig veure que el còdic està en GitHub. En GitHub, no? És possible? Sí, el còdic està en GitHub. De fet, ara el còdic hi ha més desenvolupadors que s'han unit al club perquè ara estan utilitzant-lo en altres llocs. O sigui, el primer lloc on es va utilitzar va ser ALMA, però després es van donar compte que els telescopis poden tindre molta més sensibilitat, molta més amplària de banda si canvien la seva polarització de manera que siga pareguda a la d'ALMA, i entonces volen utilitzar el mateix PolConvert però en altres llocs. Aleshores, m'han dit, Ivan, puguem introduir canvis? I clar que sí, ahí esteu, vos convide a que participeu. I ara crec que són 4 o 5 astrònoms que estem ja contribuint a ampliar el còdic per a que pugui utilitzar-se en telescopi de la red europea de VLBI, el telescopi australià. Crec que en Corea també el KVN també estan plantejant-se utilitzar-lo. O sigui, està fent-se més famós el còdic. Bueno, i continuant un poc en relació amb el nostre món de la informàtica i també de la docència, hem vist que també has desenvolupat una ferramenta de programari lliure, a més, que és per a fer docència en radioastronomia, no? Es diu AppSynSim, pot ser? Pots explicar un poc? Este l'utilitza per a cursos de màster o escoles d'estiu de radioastronomia per ensenyar conceptes d'interferometria, síntesi d'apertura i interferometria, que és la tecnologia que utilitza l'EACT, la que permet convertir a tot el planeta en un telescopi. Per a estudiar els conceptes bàsics de com afecta la transformada de Fourier, això i allò, i com observem i com afecta la distribució dels telescopis, de la imatge final, etc., vaig fer aquest software perquè m'ajudara en les explicacions i poquet a poquet anar perfeccionant-lo, anar añadint-li coses que anaven comentant-me. Ivan, si pogueres añadir això seria xulo. I a poquet anar convertint-se en un programeta prou bonic. Jo m'ho passo molt bé amb ell en els cursos, en els màsters, i els estudiants sol agradar-los. El que passa és que, clar, és coneixement avançat ja. Necessites saber què és una transforma de Fourier, per exemple, o què és una point spread function, que el dona l'efecte de difracció en un instrument òptic, etc. I per concretar més la curiositat, en quin llenguatge està programat? AppSynSim està en Python. Crec que està només en Python. I el PolConvert està la interfàs en Python, perquè necessitava la interfàs de Python per a altres temes, i el que és el core, el kernel del còdic, per fer-ho més ràpid, està en C++. Però AppSynSim, si no recorde malament, està només en Python. Veient que expliques perfecte, crec que ens hem introduït dins d'aquest món. Tens algun canal de divulgació on puguem els alumnes i tant nosaltres poder consultar algun canal de YouTube, algun... Ostres, molt poqueta cosa, menys del que jo voldria, perquè com estic tan liat en altres coses,
jo de tant en tant igual publico algo en Twitter, però molt de tant en tant. Tinc un canal de YouTube, però que jo no faig gravacions meues diguent res. O sigui, em vaig donar compte que jo faig moltes animacions, de vegades fem alguna nota de premsa o alguna cosa, i faig alguna animació, i per no perdre-la o perquè no deixar-la ahí en un backup que no sé on està, doncs vaig decidir fa temps d'anar penjant-ho en aquest canal. Així jo mateixa ja ho tinc, és com una espècie de repositori meu, no? I algunes animacionetes que fas, que veig que queden xules, doncs mira, les poso ahí i ja està. Però amb poc de context, o sigui, les animacions en una petita explicació i ja està. Jo el que són gravacions meues diguen coses, doncs, si algú m'ha gravat donant alguna xerrada, doncs igual estarà per ahí penjat en YouTube o on siga, no? Que em demanen permís, van puc gravar-ho? Doncs grava, a mi no passa res, grava'm si vols. I algunes explicacions, algunes xerradetes meues n'hi haurà per ahí. Però poca cosa més, o sigui, el que dic en Twitter, les gravacions que hi ha meues per ahí i el canalet este que tinc en YouTube, que tinc 4 o 5 animacionetes, i ja està, o sigui, poca cosa més. Sí que he fet altres coses, ara que me'n recorde. Vaig estar fent un parell de cursos en una pàgina web que es diu Amautas. El que passa és que aquesta web no és gratuïta. No sé si val, jo què sé, 3 o 4 euros a l'any, o sigui, una cosa així, val poqueta cosa. I vaig estar fent 2 cursos, un sobre el forat negre, sobre la imatge del forat negre, en píldores, són vídeos de 10-15 minuts, no? Igual un curs sencer són 9 o 10 vídeos i explique bàsicament, a nivell divulgatiu, tot el que està relacionat amb aquesta imatge. I un altre curs que em van fer, que el primer curs ens va agradar molt, ens agrada molt, i van fer un altre curs. Sobre què? Sobre el que tu vulguis. Diu, cuidao, no em digueu això, que jo puc fer cursos molt raros. I van tragant les espases bases, no? El que tu vulguis. I vaig fer un curs sobre el mòbil perpetu, el perpetuum mobile, que crec que són 5 o 6 píldores de 10 o 15 minuts. Em vaig dir, a mi em va agradar molt. Va dir, sí, no és mala idea. No sé si al final era veritat o no, però que és el que em diuen ells, que era una mala idea. Però vaig estar fent el curset. I tinc aquests 2 cursos, el Perpetuum Mobile i el Forat Negre, ahí en la web d'Amautas. Ens ficarem... I ara sí que ja crec que no tinc res més. O sigui, no faig tanta divulgació com jo voldria, la veritat. Ja pots apuntar que així en el LAN també has fet divulgació als alumnes de quart de l'ESO i a tots els que puguen escoltar-los. Et demanarem també el link i així el fiquem també en la descripció del vídeo. I ara el que anem a fer és a passar a preguntes que ens han passat els alumnes de quart de l'ESO. Anem dient-los, anirem llegint-les entre els 4 a poc i com a resposta curta per a poder llegir les màximes possibles. Mira, comencem per la primera, que és on treballes actualment? Perdona? On treballes actualment? On treballo actualment? Mira, ara mateix estic en el meu despatx en el Departament d'Astronomia, en el campus de Burjassot de la Universitat de València. Així és on estic ara. Pregunta curta, resposta curta. Perfecte. David? Quin és el teu físico-matemàtic favorit? Ostres, ahí sí que podria jo explayar-me, perquè ne tinc molts, no només un. Home, quan era jove, el sesgo típic és Albert Einstein, veritat, que tot el món el coneix. Però ja amb els anys van entrar-me altres, que també han fet contribucions molt xules. Jo ja vos he parlat de Carl Sagan. A mi, la veritat és que Carl Sagan, per mi, és més que un científic, és un poeta. O sigui, Carl Sagan s'ha de veure. Hauria de ser obligatori veure alguns capítols de Cosmos, ja sigui de Carl Sagan o de Neil deGrasse Tyson, el rebut que ha fet, perquè són una autèntica preciositat. O sigui, xiquets que esteu sentint-me, feu-me el favor, Després, d'astronomia tenim figures interessants. Tinguem Roger Penrose, Stephen Hawking, els més famosos, però també tinguem dones que han fet contribucions molt xules. Jo, per exemple, en radioastronomia, jo soc fan de Jocelyn Bell. Jocelyn Bell és la descobridora dels púlsars, que va fer un dels primers experiments de transitoris en ràdio de la història, amb el seu director de tesi, i van descobrir els púlsars. Va ser un dels grans descobriments de la radioastronomia del segle passat. També tinguem Henrietta Leavitt, que no sé si vos sonarà, és la de les cefeides. Sense Henrietta Leavitt, Hubble no hauria pogut fer les seues observacions i haver arribat a la llei de Hubble, que tot el món coneix avui en dia cosmologia. O Vera Rubin, que va fer el seu descobriment sobre l'existència de la matèria oscura. O sigui, la matèria oscura, val? Una de les primeres evidències de la matèria oscura se la deguem a Vera Rubin.
O Cecilia Payne, que va ser la que es va donar compte de què estaven fetes les estreles. O sigui, fixeu-vos el que vos estic dient, no són preguntes baladí. No? I és una llàstima que en molts documentals, en molts contextos, igual no es dona el pes que haurien de rebre aquestes figures femenines. Això també m'agradaria reivindicar el paper de moltes astrònomes i astrofísiques que durant el segle passat i el segle actual estan fent unes contribucions brutals a l'astronomia. I en astronomia, tinguem Roger Blanford, Alan Marcher, que jo també soc fan d'Alan Marcher. Alan Marcher és membre de l'Event Horizon Telescope. És un figura. O sigui, el tio s'ha retirat ja, però toca la guitarra i compon cançons friquis. O sigui, busqueu a Alan Marcher en Google, ¿vale? Hi ha una cançó que a mi m'ha fet riure molt a gust, que es diu Bad Data. ¿Vale? L'estribillo és Bad data is worse than no data at all. ¿Vale? I aquesta cançó l'heu de sentir. N'hi ha una altra que es diu Superluminal Lover, que de fet li la van prohibir cantar als alumnes en els últims anys antes de jubilar-se, perquè ja no era políticament correcta pels temps actuals. ¿Vale? Superluminal Lover. El amante superlumínico. Bueno, és un figura, Alan Marcher. Entonces, tinc diverses figures. Quin és el meu favorit? Pues depèn del context. Einstein, per mi és el number one. O sigui, Albert Einstein, la seva teoria de la relativitat, sense ell no entendríem la pràctica totalitat de l'astrofísica actual. O sigui, Einstein sí o sí. Però al marge d'Einstein tinguem també altres figures que cadascuna en el seu context també han sigut molt interessants i han tingut contribucions molt importants. A veure, va. Una altra. Com és de gran l'espai? Serà l'home gran que n'hi ha? Ostres! Pues igual podria inclús ser infinit, O sigui, no sabem si l'espai... Al dia d'avui encara no estem segurs de si és infinit o no. En el cas que per està què? els Perquè metres hi ha un quadrats. efecte en l'univers molt temprà, just després del Big Bang, que s'anomena inflació. I una de les coses que fa la inflació és aplanar l'univers observable. De manera que tota la regió a la que tinguem accés amb els nostres telescopis és pràcticament plana. És com si... A mi m'agrada comparar-ho amb el planeta Terra, que n'hi ha molt de gilipolles, perdoneu l'expressió, que diu que la Terra és plana, perquè pareix que siga plana, quan tu la mires. Però és perquè, clar, és tan gran que fins on tu arribes pareix que siga plana. Amb l'univers passa el mateix. Va créixer tant durant la inflació que la regió a la que tinguem accés és pràcticament plana. Aleshores, és molt difícil esbrinar si realment l'univers és pla i infinit o si, per contrari, podria ser inclús tancat i finit, una espècie de superfície esfèrica de 3 dimensions. Aleshores, el tamany de l'univers, el tamany de veritat, no el sabem. Podria ser infinit, no? En cas que fos infinit, pues infinit. I si no, té que ser molt més gran que el nostre univers observable. Molt més gran. L'espai té inflació igual que els preus dels ous, de la llet... I també s'aplana tot. Sí. Sobretot el compte corrent s'aplana, però rapidet. Bé, jo vaig a tractar d'englobar una pregunta perquè així estic contant-ne com a 8 al voltant de la mateixa idea. Anem a tractar de sintetitzar-la. És possible que un forat negre devore la Terra? Ai, per favor. N'hi ha variacions, parlen de si pot créixer dins de la Terra, si pot passar proper de la Terra, però bueno, resum. A veure, això depèn de la demografia de forats negres, no? De com estan distribuïts els forats negres i quines masses tenen i quina densitat n'hi ha, no? La demografia dels forats negres és un tema difícil. És un tema difícil perquè, per una banda, hi ha models de forats negres primordials que podrien explicar almenys part del problema de la matèria oscura, però, per altra banda, observacionalment estem arribant a conclusions que van en contra d'això. Aleshores, el tema de si poden haver molts forats negres de masses petites distribuïts per ací, i potser tinguem la mala pata de que un s'acosta massa i mos fa la punyeta, doncs és un tema que actualment és un problema que no té resposta actualment. O sigui, observacionalment és difícil, constrenyir el tema de la demografia de forats negres. Però sí que és veritat que amb la informació que anem obtinguent a poc, sobretot projectes relacionats amb events de mili-lensing, o sigui, events de lent gravitatòria, de cossos poc massius i tal, les primeres conclusions apunten a que no hi ha
tanta densitat de forats negres de masses subestel·lars, si és que existixen. Si existixen, no n'hi ha tants com per explicar ni tan sols una fracció de matèria oscura. Pot ser que no n'hi hagi forats negres de masses més petites que unes poques masses estel·lars. En tal cas, estem o podem estar, jo crec que raonablement segurs de que no n'hi ha cap de forat negre suficientment a prop com per fer-nos la punyeta. Jo ja m'ha quedat molt més tranquil. Igual m'equivoco i ja m'he passat uno i mos... Jo no. Jo pensaba que anàvem a actualitzar allò de mi perro se ha comido los deberes por un micro agujero negro me ha devorado los deberes, però pareix ser que no. Que no. No podem actualitzar-ho. Per sort, per la nostra sort és que l'espai és molt gran. Si hi ha forats negres, estan ben lluny perquè l'espai és molt gran. Hi ha espai de sobre. O sigui que crec que el més proper que n'hi ha està a 1000 i pico anys llum d'ací. Conegut. El forat negre conegut més proper que n'hi ha està a uns 1.500, crec que eren 1.500 anys llum. Res, que s'ha descobert amb l'astrometria d'un telescopi molt xulo que es diu Gaia. Així que imagineu-vos, està ben lluny. Puguem estar segurs de que no m'ho molestarà. Doncs amb aquesta tranquil·litat anem ja a donar les gràcies per haver vingut. Però primer, sabem que has tingut molts reconeixements en la teua vida professional, com per exemple, ahir es na la medalla d'Einstein, que això té que ser un superpremi, i nosaltres també, així al NAN, al Not a Number, també donem un premi. No a qualsevol, els donem als convidats top. És un premi que no li fa falta ni una prestatgeria, és simbòlic. Com el seu nom indica, NAN, és algo etéreo. No Exacte. I donem el NAN d'or. Així que moltes gràcies per haver vingut, Ivan. Moltes gràcies. El guardaré amb molt de carinyo. Ja pots anar fardant per ahir d'ell. Pots fardar d'ell, pots dir que és algo interior que vas a tindre. Tots els que es passen per així, ja després d'això ja leviten un poquiu, ja no toquen el pis, ja leviten uns mil·límetres i se nota, I dius, mira, este ja hem vingut. A que eviten tornar a vindre. A mi me venia alta, no crec. No, leviten. Val, així que moltes gràcies per aquest episodi, per fer possible aquest episodi, Ivan. Ja saps que quan vulguis divulgar algun coneixement així tens un altaveu per a poder divulgar. Ens escrius el correu i ens dius que tinc ganes de parlar un ratet d'això. I jo estaria hores i hores escoltant-te perquè és al·lucinant la passió que tens de com ho contes. No cal que digues que fas el que vols i fas el que t'agrada, que es nota. És al·lucinant. M'ha agradat un muntó. També donar gràcies a tot l'alumnat de quart de l'ESO que s'ha portat top avui així amb nosaltres. Un gran aplaudiment tant per a Ivan com per a vosaltres per haver vingut avui. Un aplaudiment ahí ben fort. També recordar la Setmana de la Ciència, que és la propera setmana, i donar les gràcies a les persones que han fet possible també que això siga, que es faci, que és a Noelia, tot el Departament de Matemàtiques, a Alba, a Carlos, els departaments que estan també dins de la Setmana de la Ciència, com el de Biologia, Física, Matemàtiques, Informàtica. Home, que no se s'olvide. Així que moltes gràcies a tots, un fort aplaudiment, i ens veiem en el pròxim episodi. Moltes gràcies, David, moltes gràcies, Arturo, moltes gràcies, Brian, moltes gràcies, Carlos, moltes gràcies, Manuel, moltes gràcies a tots, i ens veiem la pròxima setmana. Adeu. Vinga, adeu. Adeu, Ivan. Que la força t'acompanyi.